Després de molts anys, el traçat de velocitat del Parc Motor Castellolí torna a acollir proves esportives. Concretament, el passat cap de setmana del 14 i 15 de març va iniciar-se el Campionat Mediterrani de Velocitat a aquestes instal·lacions. Per a la Federació Catalana de Motociclisme és molt important la recuperació del circuit de velocitat del Parc Motor Castellolí. Per la Federació Catalana de Motociclisme, sense cap mena de dubte, avui és un gran dia del nostre esport. Recuperem per la competició aquest circuit de Parc Motor de Castellolí i des de fa molts anys que la Federació va apostar i va creure en aquest projecte que ens ha de permetre i ens permet fer la nostra feina amb el que és el motociclisme de base i el motociclisme d'iniciació i la formació. I per tant avui molt contents de que la competició retorna a Parc Motor amb aquest campionat de Catalunya Mediterrani que comença avui. Bertran Soler, president de la Comissió Esportiva de la Federació Catalana de Motociclisme, ens explica quin és el full de ruta a seguir pel que fa a la disciplina de la velocitat aquesta temporada. Molt bé, mira, aquest any estem molt il·lusionats. Començaré parlant dels projectes des dels seus inicis, des de la promo. Amb la promo hem repetit l'experiència de l'any passat que ens va resultar molt profitosa, és a dir, que mantenim les categories de Promo 3, que és el que són minimotos, Promo 2 i Promo 1. I el que fem en el cas de la promo és potenciar precisament les motos de 4 temps, que són molt més econòmiques d'adquisició i de manteniment, a fi i efecte que el nostre esport, que és un esport que costa diners, doncs no en costi més dels que realment hagi de costar, així de clar. Pel que fa a les categories grans, el que ja seria en circuit gran, el que fem a nivell de categories és que tenim com a base la categoria la Copa Riejo, que l'any passat vam començar amb un parell de motos a la primera cursa, aquest any en tenim 6 i n'hi ha 2 més que estan en procés de fabricació i per tant a la propera cursa ja en tindrem 8, estem creixent de pressa. El segon esglaó per tercer any consecutiu és la Copa Honda. La Copa Honda està visquent el seu millor moment. Tenim, pel que fa a la Copa Riejo, per exemple, us diria que tenim un pilot austríac i un pilot francès corrent. Per lo que és a la Copa Honda tenim des d'un pilot xinès a pilots de tot l'estat espanyol. Per damunt de la Copa Honda, que són les 2 copes monomarques que tenim, de cara que siguin una bona escola, amb motos econòmiques i de prestacions iguals, on compten les mans del pilot, van amb motors precintats, enceses sortejades, vull dir, aquí no es poden fer diferències mecàniques. Per damunt tenim la Junior Series, que ha nascut aquest any, amb l'objectiu de donar continuïtat a aquells pilots que ja han acabat la seva etapa a la Copa Honda i el que volen és anar un pas més enllà amb la seva formació. També pensada per motos de fins a 100 cavalls i derivades de moto de sèrie de carrer. I després, per damunt del projecte del Mediterrani, ens queden les Open 600 i les Open 1000 que tradicionalment hem vingut tenint. Pel que fa a les clàssiques, aquest any s'ha creat una nova categoria, que és la Maxi Clàssic, que ja està pensada per motos amb xassis més moderns, com són els Delta Box de Yamaha, i que estem tenint també molt d'èxit. Tenim 30 i tants participants, que és un rècord respecte a l'any passat, que en vam tenir 18 a la primera cursa. Per tant, diria que les coses estan anant molt millor que l'any passat i creiem que el projecte és a l'encertat. Amb una climatologia extraordinària van iniciar-se les diferents mànigues per a les diverses categories en joc. Començarem amb la Copa Riejo RS3. Aaron Ruiz va pujar al més alt del podi final en imposar-se en cadascuna de les 2 mànigues aconseguint els 50 punts. Al segon graó pujava Tristan Walsh. El pilot austríac va finalitzar tercer a la primera màniga i segon a la segona, mentre que l'encarregat de completar aquest podi va ser Miguel Román, que va aconseguir els mateixos punts que Walsh, però a la inversa. Va finalitzar segon a la primera màniga i tercer a la segona. La graella de sortida de la Copa Honda CBR 250R feia preveure un gran espectacle i els pilots van estar a l'alçada de les expectatives, protagonitzant lluites al límit i un constant intercanvi de posicions als llocs capdavanters. Finalment, Joan Ubiña va aprofitar bé la seva superioritat al tram final del circuit i, agafant bé l'aspiració del pilot que tenia davant en cadascuna de les 2 curses, va fer-se amb la victòria final, emportant-se de Castellolí 50 punts molt valuosos de cara a la lluita per al campionat. Félix Periane va haver-se de conformar amb la segona posició a cadascuna de les 2 mànigues, ja que tot i aconseguir la pole i liderar la cursa en molts moments, no va poder fer res per neutralitzar Ubiña al tram final del circuit.
Mario Luján va ser l'encarregat de tancar aquest podi, amb dues terceres posicions molt lluitades en cadascuna de les dues mànigues. Passem a les cilindrades superiors, amb Open 600, Open 1000 i Junior Series, que només disputaven una màniga. A Open 600, victòria per Marc Miralles. L'acompanyaven al podi Alexis González i Joan Antoni Pérez. Òscar Checa va endur-se la victòria amb força comoditat sobre Alejandro Esteban i Marc Creu, que van finalitzar segon i tercer, respectivament. I en quant a Junior Series, Said Dahan va ser el clar vencedor de la categoria per davant de David Navarro i de Laura Rodríguez, que van ocupar el segon i el tercer graó del podi respectivament. Però la graella més tupida de la jornada va ser la protagonitzada per les motos clàssiques, una categoria que cada cop compta amb més adeptes. Bueno, per aquest any, per 2015, per aquesta temporada, tenim la major novetat, ni en novetats ni en poques, però la principal és que hem incorporat una cinquena categoria, que és la categoria que va des de l'any 87, 88 i 89. La velocitat, el que és la categoria velocitat, l'any passat acabava l'any 86. Però la pressió que han detectat de motos de l'època que corren resistència i regularitat, hem vist que tenien que obrir també la velocitat amb aquesta categoria. Es diu Maxi Clàssic i va dintre d'aquests 3 anys. Això és la principal novetat. L'altra, podríem dir, ha sigut, després de l'experiència de l'any passat, ha sigut la pujada de gent interessada en aquest campionat. Això sí que és un salt qualitatiu important i quantitatiu. Jo diria que aproximadament podem doblar, a mitjà de temporada o a final, podrem doblar el número de participants que teníem en clàssiques només a l'any anterior. A Clàssic 80, Manuel Segarra va ser el clar vencedor, ja que també va aconseguir l'escratx de la cursa. L'acompanyaven al podi Alejandro Tejedo i Jordi Roca amb la seva Suzuki número 34. A Clàssic B, victòria per Juan Cantón, seguit de Joaquín Fernández. A Clàssic C, Ferran Mas va fer-se amb la victòria per davant de la Bultaco de Joan Fabregat i de la AJR de Santiago Joaniquet. Pere Auradell era el vencedor per la categoria Clàssic D, mentre que per a la nova categoria Maxi Clàssic, el vencedor va ser Llibert Esteve, acompanyat al podi per Diego Riviere i per Josep Benaigues. La vencedora de la categoria Fèmines va ser Imma Oliveres. El proper 26 d'abril es disputarà la propera prova de la temporada al circuit lleidatà d'Alcarràs.